Bé, bon dia, bueno, no, bona tarda ja. Gràcies per haver-me convidat a intervenir. Haig de reconèixer que aquesta sala, aquesta audiència, aquest tema, tot plegat és bastant impactant i fa posar bastant nerviós, tot i que i després de sentir encara ho estic més. Jo intentaré centrar-me doncs, en el que jo venia a dir, que era la relació que hi pogués haver entre el fet d'haver patit violència o abusos sexuals a la infància amb el fet d'entrar en l'àmbit de la prostitució. Tal com han dit tots els meus companys, hi ha estudis de tot tipus que relacionen la prostitució amb l'abús sexual. Això no cal que ho digui jo perquè hi són i perquè es poden consultar i perquè hi ha estudis que fins i tot donen les dades de que pràcticament el 50% podria haver patit aquests abusos. I després, a nivell d'articles, estudis, tesis d'experts en abusos sexuals, sempre surt com a conseqüències a mig i llarg termini el fet d'entrar en la prostitució. Nosaltres tenim aquí un estudi una mica antic, que és de l'any 2005, de la Fundació Surt, en el que també es va quedar palès doncs, que hi havia un percentatge, que en aquest cas era un 25%, de persones que havien entrat a la prostitució i que havien patit abusos anteriorment. I d'aquest col·lectiu de prostitutes, la Direcció General de Policia va donar una dada de que almenys un 20% havia estat introduïda a la prostitució sent menors d'edat. O sigui que la relació jo crec que no és qüestionable. I nosaltres, des de la nostra fundació, no tenim cap estudi fet sobre això. El que sí que us puc explicar des de la nostra fundació a nivell d'experiència. Nosaltres, en els usuaris que tenim adults a la fundació, bé, molts casos venen i han estat o són prostitutes. És a dir, que aquesta relació continua sent vigent, almenys en l'àmbit que nosaltres treballem en el dia a dia. Per nosaltres a la Fundació, a més, tenim uns programes d'atenció a les dones en situació d'exclusió de diferents tipus i que treballem doncs, a presons. Hem treballat tant a Brians com a Batràs com a la presó de Ponent amb dones i també amb centres de dones maltractades i també amb toxicomanies. El que sí que us puc dir que en aquestes intervencions i en aquests tallers que nosaltres fem en aquest àmbit de dones en situació d'exclusió és impressionant i tampoc no s'ha fet l'estudi, no us puc donar un percentatge, però us puc dir que en molts casos, en moltíssims, hi ha antecedents d'abusos sexuals i moltes t'expliquen inicis amb la prostitució, si en aquell moment no ho estan fent o ho han fet. Això ens ho expliquen i aleshores en els tallers que fem nosaltres hi ha unes sessions prèvies en les que es treballa l'autoestima, en què es treballen moltes situacions d'autoprotecció, però la sessió que tinc el privilegi de fer jo a l'últim dia d'aquestes intervencions és una miqueta intentar parlar de tu a tu i poder donar o facilitar un espai de comunicació perquè surtin situacions i que surtin coses que potser no es parlen amb tanta facilitat. Quan m'obro jo, normalment rebo el mateix que he donat, que també se m'obren i també m'expliquen. I he intentat apuntar una miqueta quan jo hi ha alguna dona que em verbalitza doncs, que ha entrat en aquest àmbit de la prostitució, comencen a sorgir bueno, qüestions de per què ho he fet, per què he entrat, per què n'he sortit, com ho he aconseguit, però bàsicament per què jo un dia vaig donar aquest pas. No? I he intentat fer una miqueta de memòria de les coses que surten. Normalment, com a cosa bastant comuna que surt l'autocàstig. Quan parlem d'això, normalment em diuen bé, necessito fer coses que cregui que són dolentes, entre cometes. Necessito sentir-me malament, necessito fer coses que em castiguin el cos per sentir-me jo una miqueta millor. Això jo, com a persona que he patit abusos, ho constato. Jo m'autolesionava quan era adolescent i moltes vegades
creia que era per cridar l'atenció. Després, amb el temps i amb el treball que he fet tant individual com col·lectiu amb totes les persones que he parlat, és veritat que era també la sensació de dolor que em calmava i que creia que ho necessitava. Per tant, aquesta definició de l'autocàstig no em va sonar estrany, sinó que m'hi vaig sentir molt identificada. De fet, m'explicava ahir un dels psicòlegs de la Fundació el cas d'una usuària d'uns 40 anys i que li va comentar que va arribar un moment que tenia aquesta necessitat de ser dolenta, tenia aquesta necessitat de que ja que la creien dolenta des de fora, ho seria. I ella tranquil·lament va dir que tenia dues opcions, o ser prostituta o ser traficant de drogues. En aquest cas, doncs, la van detenir per traficant de drogues. És a dir, no ho dic pel concepte ni de prostitució ni de traficant, però sí aquesta definició de l'autocàstig. Altres moltes vegades diuen que és el menyspreu del propi cos. O sigui, el cos l'han utilitzat en favor dels altres, amb la qual no li dones la importància, no l'estimes el teu cos. També parlo a nivell personal. O sigui, el teu cos és un objecte, no li dones el valor que li hauries de donar i per tant el castigues d'alguna manera, i per això moltes persones doncs cauen amb les drogues o amb l'alcohol o amb l'anorèxia, no? És el càstig al propi cos. Moltes vegades també és l'aprenentatge en relació als adults que tu has tingut en la infància, no? I el que em verbalitzen és també el fet de que el sentir-se potser amb l'autoestima tan baixa, el fet de ser prostituta i de tenir relació, i que les persones et vinguin a buscar doncs perquè ets guapa o perquè en aquell moment doncs els hi ve de gust, és una manera de que et sents important en aquell moment, l'atenció, crees una que et tenen atenció, en alguns casos fins i tot s'aconsegueix un punt d'afecte, fictici o no, però en qualsevol cas la persona, si té molta necessitat, el pot sentir. El fet de fer sentir bé els altres, moltes vegades a nosaltres ens queda aquesta necessitat sempre d'ajudar sempre. Nosaltres no necessitem res, nosaltres donem, nosaltres ajudem. En el cas de la prostitució, és a dir, bueno, jo aconsegueixo que aquella persona s'ho passi bé. Bueno, té el seu valor, intenten donar-li valor a això. El que he comentat abans, que el teu cos serveix és com un objecte. Després utilitzes pràctiques de seducció a vegades molt atrevides, no? Que també és una cosa que potser has après abans, i finalment sempre surt aquella part de bé, és una espècie de supervivència que és l'acomodació, que això també ho tens quan pateixes els abusos. Quan tu estàs patint els abusos és l'instint de supervivència, moltes vegades fa que tinguis l'acomodació a la situació que estàs vivint, i és una manera que et faci menys mal, que et paralitzi menys, que tinguis més oportunitats. Això és a nivell de fundació, però ja que venia i que doncs d'alguna manera volia confirmar aquesta relació, vaig intentar fer un exercici molt personal, i en aquests moments parlo més a nivell personal, perquè jo vaig passar aquesta etapa d'extrema promiscuïtat i vaig estar a un pas de la prostitució. És a dir, vaig donar el pas, tot i que em vaig tirar enrere quasi diria una mica massa tard, perquè vaig pujar un cotxe intentant que fos la primera vegada, i quan em vaig negar vaig tenir molta sort perquè no vaig prendre mal, només vaig rebre una hòstia com una casa, però vaig poder-me'n entornar. I per tant sé del que parlo en aquest moment, tot i que no, evidentment, com que parlo a nivell personal, no parlo en veu de ningú, però sí que en aquesta relació entre abusos sexuals i prostitució, quadren, hi ha moltes coses que quadren. Hi ha una persona que es diu Jennifer Freid, el meu anglès és penós, suposo que es deu dir així, i que jo vaig llegir una sèrie de consideracions que a mi vaig sentir com, no, potser, si no amb totes, amb moltes, identificat una miqueta el pensament que et passa pel cap quan tu estàs en aquesta època de la promiscuïtat i
la idea de la prostitució. Aquesta persona diu que les persones que han patit abusos són persones que tenen dificultat per sentir-se persones i créixer amb autonomia. Això és veritat, jo recordo, i ara torno a fer-ho d'una manera general, que moltes vegades les persones que hem patit abusos no ens sentim persones, ens sentim una merda, quan ens n'adonem, quan som més adults, no quan som petits, i el fet de l'autonomia està claríssim, et fas molt dependent. Vas creixent amb aquesta dependència inespecífica. És simplement que et sents dependent, no et sents amb la força per iniciar coses per tu mateix perquè sempre tens por. Aquesta persona també diu que els excessos d'estimulació deguts a les manipulacions brutals i emocions pertorbadores deixen un estat sensorial confús i que desapareix a poc a poc. Aquí jo almenys ho he identificat en què, bé, suposo que deu poder anar cap a la frigidesa o cap a la nimfomania, dic jo. Però sí que és veritat que jo he parlat amb persones que arrel dels abusos sexuals pateixen d'aquestes dues coses. Hi ha els dos extrems, per tant no s'ha de descartar tampoc aquesta més igual ja, de com utilitzi el sexe. Després ja sortirà de nou això. Els presoners de la voluntat aliena. Jo em sentia presonera quan era petita de la voluntat de la persona que estava abusant de mi, i després quan ets adult és una miqueta, si entres en aquesta dinàmica de la promiscuïtat, doncs també et sents presonera de la voluntat de les altres persones, que no s'està en condicions de simbolitzar les experiències a nivell cognitiu. Està molt clar que l'aprenentatge de la sexualitat que tens no és la real i, per tant, no tens els conceptes clars de com viure això. I les interaccions irrespectuoses en relació als ritmes de creixement poden interrompre el seu procés d'humanització. El teu concepte com a ésser humà, com el que tu formes part de tot aquest col·lectiu que té aquestes vides normalitzades i bé, doncs potser en aquest cas el ritme ha fet que tu també t'hagis descol·locat, que és una de les coses que sorgeixen moltes vegades quan en parlem entre nosaltres, el fet de sentir-nos descol·locats quan som nens i patim abusos, descol·locats quan som adolescents i tenim un coneixement de la sexualitat que veiem que els nostres amics o el nostre entorn no coneix, i quan ets adult doncs potser perquè tens una idea de la sexualitat amb pràctiques potser diferents, que et fan sentir diferents, no vull dir ni bones ni dolentes, però sí diferents, i que et fan sentir a lo millor doncs vergonya de la situació. I per últim vaig intentar, ara no ho trobo, de tan bé que ho he posat aquí, vaig intentar fer un gran exercici que bé, no va ser fàcil, però també em va anar bé, crec, fer-lo, que és en el moment que vaig estar en aquest pas de la prostitució, quins raonaments vaig fer després quan vaig reflexionar sobre el que havia fet, sobre la sort que havia tingut i sobre què m'havia passat pel cap a l'hora de veure un cotxe que em cridava i que vaig entrar. I me'n vaig adonar de diverses coses. Un que simbolitza les dues situacions. Per exemple, l'intercanvi. Jo quan era petita, jo feia un intercanvi, perquè jo deixava i l'altra persona representa que t'estava dient que tu eres especial, i a canvi de que tu siguis especial, a canvi de que et donin molta atenció i fins i tot algun regal, o fins i tot que puguis anar en algun lloc que jo influeixo en els teus pares perquè puguis anar, a canvi has de fer això. L'intercanvi en la prostitució doncs és un canvi econòmic. El poder. Home, el poder. Vaig estar recordant i clar, és jo mano quan ets petit, perquè sóc el teu germà, perquè sóc el teu tiet, perquè sóc el teu pare i perquè sóc algú de la família, per tant jo mano, i en el cas de la prostitució jo pago, per tant el poder el torno a tenir jo. Després també me'n vaig adonar de la força física. Clar, quina similitud hi ha a la força física? Ostres, doncs quan tu ets petit veus un adult, per tant veus una persona més gran, amb més força físicament.
quan ets dona continua sent més fort un home en general. Per tant, hi torna a haver la força física, perquè qui realment et vindrà a buscar és un home. La força emocional, què passa? Que quan ets petit és emocional perquè és la teva família. És una persona que forma part de la teva vida i que a més depens de la família. I la força emocional que jo vaig detectar en aquell moment era, ostres, era un tio important, era un tio que portava un cotxe, devia ser una persona rica, segurament que amb carrera, per tant, home, jo no sóc res al seu costat. Continua havent-hi la força emocional. I després el poder de decisió. O sigui, quan ets petit tu no decideixes ni on, ni quan, ni com hi haurà l'abús sexual. En la prostitució també decideixen ells. Venen i diuen ara perquè pago ara. O en tot cas et diuen el quan, el com i el què una altra vegada. I l'última, que és potser la que aquesta sí que la puc explicar, que això m'ho han comentat totes les altres persones que jo he parlat a nivell de prostitució, hi ha un ja que jo he hagut de fer, ja que jo he hagut de patir, ja que en principi doncs, la figura masculina ha sigut el que ha sigut en mi, ja que hi ha hagut submissió, vexació, d'acord? Doncs ara també jo, a part d'això, me'n beneficiaré. I després hi ha el puntet de venjança. Això que jo ho ratifico, però no només és en veu meva, sinó que això m'ho han dit moltíssima gent. Per tant, per acabar, jo qüestionaria molt, avui aquí ho poso sobre la taula perquè és una opinió personal i aquí n'hi ha moltes que poden ser totalment diferents o no. Qüestiono el voluntàriament, qüestiono el consentiment, qüestiono la llibertat d'opció, qüestiono moltes coses quan es parla de prostitució, sincerament. Potser perquè el col·lectiu que jo parlo, potser perquè el col·lectiu en el que jo tinc contacte, doncs és molt específic i és el que jo em trobo. Per tant, no coincideix pràcticament amb el que comentava la meva companya, potser perquè parla doncs, amb unes altres persones, però amb les que parlo jo, a mi em frapa moltíssim i qüestiono molt tot això. I acabaré amb una frase que em va dir una dona a la presó, que havia sigut prostituta, i que em va dir, oye Vicky, i si tu fueras jo, d'on estaries? Que... I digo, està claríssim, jo estaria aquí, contigo. Perquè a vegades no és el que volem, sinó on naixem, quina vida tenim, quines ajudes tenim i quines oportunitats tenim. I en el cas de la prostitució jo crec que un... almenys en general, no dic tothom, on s'aixequi el dematí de dir va, de conya, avui seré prostituta. Jo ho dubto, potser per lo que he viscut. Moltes gràcies.